Avui m'agafeu rellegint el manifest d'Adà del Tristan Tzara. I aquesta és la inspiració per a aquest vídeo que us proposem avui des del Centre Europeu. La idea és presentar-vos tècniques creatives que van utilitzar els artistes dadaistes o els artistes surrealistes en els anys 20 i els anys 30 del segle XX. Aquestes tècniques creatives veureu que les podeu aplicar perfectament a casa vostra i és una molt bona forma de passar aquests dies de confinament. Per això us volia comentar aquestes tècniques. Comencem amb la primera. Coneixeu l'escriptura automàtica? És la més fàcil. Només necessiteu un llapis i un paper i escriure sense pensar el que us surti directament. És una molt bona forma de deixar buida la ment i que aquestes idees amagades del nostre subconscient comencin a aflorar. Possiblement la tècnica d'escriptura que utilitzen tant els dadaistes com els surrealistes més coneguda és la tècnica dels retalls, que s'anomena en anglès cut-up. Aquesta tècnica és molt senzilla. Heu d'agafar una revista, per exemple, jo he agafat aquesta que tinc del New Yorker, on veieu el Trump amb la mascareta no a la boca, sinó als ulls. Agafeu i retalleu unes quantes paraules, com les que tinc aquí retallades en aquesta capseta, i després les comenceu a treure i les poseu de forma completament desordenada. I de cop trobareu que totes aquestes paraules posades en un paper tenen l'estructura d'un poema. És una molt bona forma creativa de crear poemes i aquesta idea fins i tot influeix artistes com William S. Burroughs, el mateix Cortázar, com va escriure Rayuela, o fins i tot a músics. Moltes de les lletres de cançons com les de Bowie, Radiohead o Paul McCartney estan basades en aquesta tècnica d'agafar només fragments de diferents revistes, de diferents diaris, i amb totes aquestes paraules crear una obra nova. Totes aquestes tècniques tenen en comú un element, que és l'atzar. No està preparat. I era el que volien els dadaistes, el que volien els surrealistes, deixar que la nostra ment fluís de forma que poguéssim trobar-nos amb allò desconegut del món real. Si passem a una qüestió més aviat, diguem-ne, visual i no tant d'escriptura, podem parlar de tècniques com el gratatge, que utilitza Miró en diferents tècniques. El gratatge seria quan ell agafa, aplica pintura i després amb un drap comença a moure la pintura per la superfície. És la tècnica que podem veure, per exemple, a l'obra que està conservada a la Fundació Miró i que es titula l'Estrella matinal, que és de l'any 40. Aquesta obra, la base és pastel, que ha estat difuminat per l'artista i a sobre aplica amb tèmpera, amb guaix, diferents signes del seu propi llenguatge. Les estrelles, la lluna, el sol, la figura femenina, però la base de l'obra és aquesta tècnica del gratatge. Una altra molt coneguda de les tècniques utilitzades és el frottage. Si agafeu una moneda, agafeu un paper, el poseu a sobre i amb un llapis ho passeu per sobre de la moneda, us queda aquesta típica marca de la textura. Aquesta idea, que tots coneixem, la podem aplicar a nivell artístic amb aquesta tècnica del frottage. Qui més la va utilitzar va ser Ernst, que va fer diferents obres, com la que us presentem, que és una de les conservades al MoMA. Ell va agafar diferents fustes, diferents materials, va fer totes aquestes textures i després va donar a aquestes formes un sentit, com si fos una imatge d'un animal fantasmagòric, un animal nou, que era el que ell volia crear. Una altra de les tècniques pròpies del surrealisme és el dibuix automàtic. Agafeu un paper en blanc, un llapis, en aquest cas un rotulador, tanqueu els ulls i sense mirar, durant un minut, comenceu a dibuixar. Sense moure la mà, és a dir, sense aixecar el llapis, i us deixeu emportar. Feu formes, deixeu la ment buida, us relaxeu, i després d'un moment, doneu per finalitzada l'obra, i el que feien els surrealistes era agafar aquesta forma i intentar treure-li un sentit, interpretar quina seria la imatge que ens donaria el nostre inconscient. Això és el que, per exemple, fa moltes vegades Dalí amb el seu mètode paranoicocrític, que és buscar interpretacions a aquells elements de l'existència, com si per sota d'aquestes imatges estiguessin els nostres somnis, les nostres idees més amagades. I l'última de les tècniques que us volia presentar és la tècnica del cadàver exquisit, aquest cadàver exquis en francès, que és una tècnica que segurament heu fet amb nens.
És una tècnica que necessiteu agafar un paper, l'heu de dividir en 4 trossos i necessiteu 4 persones, podeu fer 3 si no teniu 4 persones, perquè en moments de confinament el que tenim és el que tenim al nostre costat, també podeu fer-ho amb 2. I el que es basa aquesta tècnica és agafar que entre 2, 3, 4 persones puguem crear una obra a través de la participació de les diferents persones. La idea és que la primera persona faria la part superior, doblegaria el paper, la segona persona continuaria, doblegaria, la tercera i per últim el quart. Cadascuna de les persones no hauria vist el que hauria fet la persona anterior i hauria creat una obra molt, diguem-ne, nova, molt diferent. I us ensenyo una que hem fet a casa nostra perquè veieu 3 mans creant una obra amb el cap, el cos i la cua, les cames d'aquest animal fantàstic. Possiblement preferiu que us ensenyi obres conservades a museus, com per exemple aquest cadàver exquisit que van fer el Dalí, el Breton, la Gala i Hugo. Cap a l'any 1932 es creu que es va fer a Port Lligat, està conservat al Reina Sofia de Madrid i en aquest dibuix tenim com els 4 artistes ens presenten cadascun d'ells una part del dibuix. És molt curiós que el seu cadàver exquisit és una natura morta. És com si una taula allargada i en perspectiva crea un personatge que és més un paisatge que un personatge. Un altre exemple és el conservat al Centre Pompidou de París, del 1927, i en aquest segon cadàver exquisit trobeu la mà de Miró, de Man Ray, de Moine i de Tanguy, que ens ofereixen aquesta imatge del que seria una figura, sobretot si us fixeu a la part del cap, és on veiem molt més la mà de Miró, amb els seus trets, el seu llenguatge tan peculiar. I això és el que us volia proposar en aquest vídeo, que tingueu idees creatives per passar en aquests dies de confinament de la millor forma possible i possiblement sí que necessitem alliberar el cap, alliberar el nostre inconscient, subconscient i potser deixar-nos emportar per aquestes tècniques, ja sigui l'escriptura automàtica, la tècnica dels retalls per crear composicions poètiques, la tècnica del gratage, del frottage, o un dibuix automàtic o un cadàver exquisit. I per acomiadar-me us deixo amb aquest dibuix automàtic de l'André Masson, que és una peça també molt interessant per veure com de totes aquestes línies a vegades es pot crear una obra d'art.